El primer que farem és clicar a l'app i fer les fotografies dels nostres dibuixos. Ara farem la pel·lícula i clicarem a l'app. Quin títol li fiquem? El núvol i l'avió. L'espai. L'espai. L'espai, Jan. I... I... Oh, ui, no. T'has equivocat. Has posat dos os. L'avió. Ara pitja, no? Director Director segona. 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 Està al costat. Segon. Espai. Mayúscula. La fletxa amunt. I ara acceptar. Sí. Ara ficarem el fons del títol. Quin fiquem? El de dalt de tot. El de dalt de tot. Quedarà millor. Vale. Ara hi posarem música als nostres dibuixos animats. No. Quina fiquem, nois? No ho sé. Aquella que ha sortit ja que deia que era dels tambors. Aquella, sí. No, era més endalt. Més endalt. Més endalt, Júlia. Ara triarem la velocitat dels nostres dibuixos. Aquesta? Una miqueta més. Una miqueta més, no?
pàgina? Així. Així. Adeu. Sí. Ja està.